Ara, Espanya és un país competitiu. Han fet una reforma laboral que permet que Espanya avui en dia pugui crear empleo, com està creant empleo, creixent a menys d'un 1%. Per què? Perquè les diferències d'Espanya que hi havia en el resto dels països d'Europa han desaparegut. Ara Espanya és un país competitiu, està en les mateixes condicions que el resto d'Europa i podem competir, podem sortir de fora, podem vendre, podem créixer, aposta, venen els estrangers, ens duen tot bé, ens inverteixen tot bé, Espanya funciona, tot s'ha posat en marxa. La igualtat dels espanyols no se pot discutir, no pot ser que uns siguin més que els altres i llavors també hi ha el respecte a la legalitat vigent. No se pot admetre, sigui que sigui, que ho plantegi qui ho plantegi, que una part, o unes autoritats, o un govern, el que sigui, pugui plantejar qualsevol reforma al marge de la llei. De veres que és raonable deixar Espanya en mans de persones que no han gestionat mai un cèntim d'euro. Jo no vull dir que tingui mala voluntat ni que no pensin, però escolteu-me, no pot ser. No pot ser que persones, no hi ha ni un d'ells que hagi gestionat mai un sol cèntim d'euro, no saben què és gestionar, no tenen equipos.